Me'n recordo, era la llibreria UC de Berga, que per sort encara existeix, que és una cosa que no puc dir de totes les llibreries on tinc bons records. I feia molta gràcia perquè era una llibreria, bé, és, que estava situada entre la pastisseria, on sempre compràvem les postres del diumenge, etc., i una botiga de vetes i fils, on la meva àvia anava a comprar tot el que necessitava per fer de modista, no? Llavors, al cap de setmana, quan anàvem a Berga, que era el poble dels meus avis, el meu avi i el meu germà entraven a buscar allò que havíem encarregat a la pastisseria, la meva àvia anava a comprar els seus cabdells de llana, etc., i jo entrava, m'enfarinyava en el portal aquell d'entremig, que era la llibreria, i em posava a remenar. I en el cap de no sé quanta estona sentia veus de que m'entraven a cercar on és la Laia, on és la nena, on és la nena, i la frase sempre era: ai, aquesta nena i la seva dèria dels llibres, no? I, bueno, de vegades acabava sortint amunt, de vegades no, però sempre contenta d'haver tingut aquell moment d'esbarjo íntim, que era el de passejar-me per la llibreria. Sí, hi ha una llibreria al Stroud Green Road, que és el carrer principal del barri de Finsbury Park, que és on vaig viure quan tenia 18 anys i me'n vaig anar a estudiar anglès a Londres. I aquella llibreria, a part de que és molt bonica físicament, perquè és d'aquestes petitíssimes, però que és com una mena de laberint, i que és tota de vidre, és a dir, que de fora veus tot el que passa de dins, és una llibreria especialitzada en literatura negra i se suposa que és una de les llibreries relacionades amb editorials dels anys 70 que doncs publicaven temes d'esquerres, tant temes de dona com cultura africana, etc. I clar, té tots els llibres, són amb lloms de colors, com a molt més brillants, potser com si fos una llibreria de literatura infantil, no? I a part no té bar, però sí que té una tauleta, quan entres al fons a mà esquerra, té una tauleta amb una tetera i unes tasses i uns sobrets de te, i tu mateix et serveixes el teu te i vas passejant per allà i triant llibres. Hi ha una secció de poesia indígena de les excolònies, que és brutal. Normalment, fins fa un parell d'anys, el meu ritual era d'anar al bar a escriure, no sempre el mateix, però sí dos o tres bars que tenia per fer-ho, perquè sí que trobo que quan hi ha renou, quan hi ha vida al meu voltant, em resulta com a més fàcil d'afinar l'oïda i saber exactament quina paraula o quina construcció m'està dictant el cervell o l'esperit o com li vulguis dir, no? Més que no pas si estic tota sola i amb absolut silenci. El que passa és que des de que m'estic aquí a Mallorca sí que és vera que en els terrats de les cases on he viscut ja hi he trobat un poc això, perquè com que hi ha més vida de carrer, suposo, no? T'arriba aquest batibull de coses que passen al carrer. I amb una cerveseta a casa també puc fer-ho. Clar, jo com a Laia Martínez recordo moltíssim la meva primera presentació de totes, totes, que va ser a la llibreria Àgora, que malauradament ja no existeix, però que no només va ser on vaig presentar el meu primer llibre de poemes en solitari, sinó que també va ser on vaig conèixer en Jaume. I en el cap d'un parell d'anys, el 2011, quan vaig guanyar l'Art Jove amb l'estiu del Tonight Tonight, el vam anar a presentar a l'Espai Mallorca de Barcelona i a la llibreria d'allà ja vam fer una presentació que era una mena d'esbós del que ara és Jansky. Que sí que en aquella primera fase de Jansky ens era més difícil trobar concerts a bars i, en canvi, les llibreries estaven més disposades a provar aquella fórmula. En comptes de recomanar un llibre meu, recomanaria la meva primera traducció literària, que és aquest llibre de Max Balóixin i el seu viatge que va fer a Valldemossa, però bé, passant per Catalunya, Andorra, França, etc., des de Rússia,
i que és un llibre que no només em va costar molt d'esforç de traduir, sinó que me'n sento molt, molt contenta i trobo que és un llibre molt, molt bonic i que a algú d'aquí li pot resultar molt, molt especial.